Molt bon dia i benvinguts a un nou Soul Runners. Avui, precisament, és la última cursa del circuit de curses populars Safor Valldigna. Estem a Benirredrà, en la 13a volta a peu a Benirredrà. Avui la majoria de coses estan ja decidides, però encara queda, per exemple, el segon i tercer lloc masculí i algun d'equips, així que, sense més esperar, anem a començar este nou Soul Runners en Benirredrà. Tu eres dels meus, estic segur. Tu eres dels que t'agrada renovar el cotxe pues cada 4 anys, més o menys. Pues en Volkswagen ho tens més que fàcil, perquè en Volkswagen Renting tens, atento, un Volkswagen Golf per 190 euros al mes i un Volkswagen T-Roc per 205. I vine, vine, perquè vaig a explicar-te-ho. Cada 4 anys, cotxe nou. Què més vols? No pots demanar més, sols has d'anar a Gandia Motors i preguntar pel Volkswagen Renting. El millor allí, en Gandia Motors. Bueno, pues comencem a veure què és el que, com està l'ambient, què és el que diu la gent per així. Per exemple, mira, estem així en el grup de Teika, a veure si vos xireu un segonet. Hola, com estàs? Molt bé. Bueno, preparat per a esta última prova del circuit? S'acaba, ja... Un poc de pena, no? Mira, l'any que ve, Però bueno, això no ha de dir-te, començarà un nou circuit o se n'anireu a la Marina, no ho sé. A la Marina, què farem? I estem preparant la mitja de Xàtiva, també. Molt bé. Bueno, avui fem putxaet a l'ermita, què tal? La tens preparada o no? Sí, ja tenen costum de fer-la. Ja tens les cames preparades. Molt bé. Bueno, pues a disfrutar. Gràcies, vinga. Adéu. Vine per ací, Rebeca, vine per ací, mira, que se m'escapa, vine cap ací. Estem en un dels artífecs que el circuit tinga cap, tinga nom, tinga principi, tinga final i tinga de tot. Quique, com estàs? Molt bé, ja encara en l'última carrera. I bé, enganes. Estàs fart o no? Un poc, sí. Necessite vacacions, jefe. Jefe, necessite vacacions. Però bueno, la veritat que ha sigut un bon any, no? Sí, home, jo crec que en línies generals estem prou contents. Vull dir, no n'hi ha cap incidència sin agreu i estem prou contents, la veritat. Bueno, ara avui última cursa, està quasi tot decidit, queden algunes cosetes encara per traure, però en general, bueno, jo crec que els resultats també són els esperats. Nissa fent un circuit espectacular, en Salva Gomar traguent la calculadora per a guanyar també. Bueno, ha sigut un poc el que esperàvem també. Sí, bueno, ha sigut un circuit, pues, això, prou disputat, en la categoria de dones sí que Nissa ha sigut espectacular, fora de normal, i en categoria d'homes, pues sí, pues, al final s'ha decidit tot, i bé, en equip ja està tot clar també. Falta alguna categoria per decidir i... Avui guanyaràs tu, no? Jo sí. Anem a casa, sí. Bueno, que vaig a veure, Quique. Adéu. Anem a seguir preguntant. Vine, per així, Rebeca. Ai, perdona, que t'ha aixafat, disculpa'm. Ens rodegem així dels groguets, però vine, vine, per així, perquè segur que trobem algú més. Per exemple, este xic. Bon dia. Bon dia. Com estàs? Bé, de categoria. Tens pena perquè s'acaba el circuit? Sí, tinc molta pena. Ja se te veu, se te veu. Sí. Però bueno, tens preparada la cursa, això sí. Jo avui no vaig a córrer. Ah, pues jo t'ha vist aixina de xanda, Eldi. Que vinc a apoyar al club. Tan important és el que corre com el que està fora animat. Sí, per supost que és important. Bueno, Camallà és que este any, l'any passat van guanyar en xics, este any han guanyat en xiques i també Isa Ferrer, que ha sigut una bèstia. Contents, no? Esta Isa és una crac. Ella i totes les companyes del club, perquè tota pedra fa paret, diuen. En una sola no guanya l'equip. Ja no, en una sola no. Bueno, pues a disfrutar també des de fora. Molt bé, gràcies, bon dia. I seguim preguntant, mira, este grup de roixets, així, hola, bon dia. Bon dia. Veniu de Genovés, imagina. Genovés, sí, sí, vinguem de Genovés. I què feu de Genovés així en Benirredrà? Nosaltres correguem tota la comunitat valenciana i part d'Espanya. I part de l'estranger. Siguem internacionals. El club de Genovés va... Més que la Coca-Cola. Falla falta. Bueno, havíeu vingut a Benirredrà alguna vegada, és la primera? No, no, l'any passat ja vam estar així. I està molt xula la volteta aquesta, està molt... Jo la primera vegada que vinc. Saps que n'hi ha una putxaeta bonica, no? Me l'ha contat, me l'ha contat. Estàs preparat? Sí. No l'ha vist molt convençut, jo no sé, però... És que han passat els Nadals i els Nadals fan molt de mal. Els torrons és el que m'ho ha fotut. Bueno, ja estem en febrer, el torró jo no sé fins quan se'l menjaríeu. Mos costa prop agarrar-mos. Bueno, anem a gasoll, poquet a poquet. Bueno, pues a disfrutar, 9 quilòmetres a bon ritme i arreglat, no? Sí, a disfrutar del dia i passant un matí i almorzarem ja. Això és el més important de tot, l'emorzar després, clar que sí. Vinga, passar-ho bé. Gràcies. Vine per així, des de Genovés, que recorre tota la comunitat valenciana. Anem a preguntar-li a esta xica. Hola, Alexandra. Buenas. Què tal? Bé, si estem. Tu eres de Corremundos de Teulada. De Teulada, sí. Ostres, no estàs allà al costat, no? No, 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 a mitja horeta, per lo menos. Bueno, i què fas per així venir a Benirredrà?
Perdona? Què fas per així en venir a drar des de Teulada? Venim a córrer, venim a totes. N'hi ha que fer alguna cosa el diumenge, no? És una bona de dir, pues el diumenge està bé. Sí, sí. Bueno, l'has fet alguna vegada, esta? Esta és la primera. La majoria dels circuits sí que les he fetes, però esta sí que és la primera volta que la faig. T'han contat que n'hi ha una puja, a l'ermita, que és... M'ho han comentat, però bé, la traurem. Què hem de fer? Poc a poc, si mos cansem, pues frenarem un poquet el ritme. Lo important és acabar. Exacte, i disfrutar de la cursa. Exacte. Bueno, moltes gràcies. Perfecte, a tu, adeu. Vine per així, Rebeca, anem a seguir preguntant, que tenim així un grupet de gent. Me fuchen. No, vine. Vine, sí, home. Com va, de categoria. De categoria internacional, porra. Això de porra per què? Això de porra, això és l'apodo. El coneixen per porra, tot. Vale, jo no sé què tindrà ahí. Bueno, conta. Perquè, bueno, Benirredrà, última cursa del circuit. Última ja a tope, ja. Tens ja una categoria i tenia que anar a tope, avui. Estàs jugant de la categoria. Primer, segon, estem ahí. Bueno, però bon ritme trauràs, no? Tens pinta de runner, tu. Home, ja, un poquet. Bon ritme, però ahí està l'ermiteta que n'hi ha que pujar a ella. Tot el món diu el mateix. Sí, però n'hi ha que pujar. N'hi ha que disfrutar, que és el més important. Vale. Bueno, sembla que està a punt de començar, anem a preparar-nos. Vale. Bueno, pues ja estem a puntet de començar, ja estan tots preparant-se, posats així en l'eixida. Per exemple, este xic està així a punt de començar. Com estàs? Molt bé, sí. Bueno, Marc, mira, és com jo també dic Marc. Ah, bon nom. Bueno, preparat per a fer esta cursa? Sí, de moment sí. Tens pinta de runner, tu també. Bueno, depèn de en qui me compares, no? Però sí, bueno, menys. Bueno, farem bon ritme, això segur. No, intentarem, sempre donem-ho tot. Pues a disfrutar. Ai, gràcies. Bueno, ja estem a punt de començar, has vist que estan els nervis inicials. Nosaltres anem a apartar-nos per a que no ens arrollen. Avui no correguem, com vos imaginareu, perquè ja van tindre prou en Palmera. Avui ens preparem fora i a veure com guanyen. Ale, a començar! Sabeu el que vos agrada, estic segur que sabeu el que vos agrada. Per exemple, el nou Seat Arona, que és el crossover urbà construït per als valents. Elegant, potent, dinàmic. És que si tu dius equipat, jo dic Arona. Si tu dius espectacular, jo dic Arona. Si tu dius Soul Runners, jo dic Arona. Qui diu que no pots tindre-ho tot? Nou Seat Arona, des de 13.990 euros. Sols has d'anar a Seat Gandia, en el polígono Alcodar. I recorda, Seat Arona, que te ho tindràs tot, que ho disfrutaràs tot i que tindràs el millor crossover del mercat. We'll be right back.
I mentre tots continuem passant intentant pujar a l'ermita, jo la millor forma que tinc de pujar a l'ermita és amb un bon Volkswagen. Per exemple, Volkswagen Golf per 190 euros al mes o Volkswagen T-Roc per 205 euros al mes amb Volkswagen Renting. I el millor de tot, ara que no mos senten, que cada 4 anys el tens nou, el renoves per uno nou. Si és que és el millor, en Gandia Motors ho compten tot. Recorda, Volkswagen Renting, la millor opció. Estem amb el que ha guanyat, ho diem abans de la cursa, que tenies pinta de runner. Hòstia, ho has demostrat. Més que runner, bueno, faig un poquet de tot, no? Però sí. Bueno, has estat al voltant de la mitja hora, més o menys. És una cursa que té eixa pujada a l'ermita. Bueno, com l'has vist des de primera persona? Bé, molt divertida. No m'ho esperava tant de pujar, ja et dic que és la primera volta que la faig, però mos hem deixat portar un ritme molt tranquil·let al principi i poquet a poquet, conforme anaven caigant els quilòmetres, pues, t'hem anat agarrant un poquet de ritme, no? T'esperaves el temps, això dic, com al voltant de mitja hora, no sé exactament, però per ahir ha estat bé, estàs content? Sí, sí, molt content. Avui tampoc era objectiu, entonces pues és sempre un diumenge un poquet de xispa, no? Bueno, pues xispa per guanyar la 13a edició de la Volta per venir a Redrà, i que enhorabona. Gràcies, moltes gràcies. Estem amb Esther, que encara està pobra, intentant respirar com pot, però ha sigut guanyadora d'esta 13a volta a peu a Benirredrà. Bueno, enhorabona, primer que tot. Gràcies, moltes gràcies. Al voltant dels 35 minuts has fet en esta pujada a l'ermita, esta cursa tan emblemàtica també. Bueno, com has estat? Com t'has vist? Molt bé. Els 7 primers, superbé. Avui ja no ho he fet a pols, o sigui, ja no podia. Bueno, però se te veu fresca, no? El temps és el que esperaves. Sí, sí, sí. Millor del que esperava. Estàs contenta per tant per haver guanyat? Molt contenta. Bueno, pues enhorabona. Gràcies. Una cosa, sí? Aquesta cursa va pel meu iaio Robert. Bueno, pues amb dedicatòria i tot, enhorabona i a disfrutar. Si és que és el millor que podem fer, dedicar-li a les persones que més volem. Música.
Bé, pues ya se está acabando esta tretzena volta a peu a Benirredrà. Por ejemplo, así tenemos a este hombre ya escalfant, ya estirando un poquito. ¿Cómo estás? Bé, un poquito cansado, pero bien. Bueno, vens desde Montaverner, pel que puc veure, ¿no? Sí, sí, de Cruz de Montaverner. ¿Alguna vez te han dicho que el París es a Juanma Iturriaga? Sí. Y a Juan Pardo. Bueno, contan, ¿cómo has visto la cursa? Muy bonica, muy bonica. La baixada un poquito perillosa, pero bueno, la carrera, la cursa es muy bonica. La pujada de l'ermita dura, diuen. Sí, dura, pero muy curteta, muy curteta. Pues enhorabona. Gracias. Exacto, enhorabona por haber acabado, gracias. Ya le he dicho yo, es París a Juanma Iturriaga. Me he baixado, eso sí, pero Juanma Iturriaga. Viene por así, anemos a seguir. ¿Cómo estás? Bueno, van profi. Gracias. Anem a seguir. Viene por así, porque tenemos més corredores, por ejemplo, este chico. Muy buenas. Disculpe, soy extranjero. Y mi pero estás bien. Bien. Soy de Bélgica. Una prueba muy bien, muy bien. Perfecto, pues enhorabuena. Gracias. Desde todas las partes del mundo, ya veus, Montaverner, Genovés, desde Teulada, desde Bélgica, desde todos puestos, ven en Brasil, por ejemplo, este chico. Buen día. Buenas, buen día, buen día. ¿Cómo estás? Muy bien, de lujo. Hombre, ostras, pues después de hacer 9 kilómetros, pues ya la ermita estar de lujo, tú un mérito. Juan Pares, estás de lujo. Hombre, después de beber, de menjar... Sí, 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 muy bien. Tenía coca, feta, pero dones del poble y estaba buenísima. Bueno, ahora anem a probarla, ya tú... Igual es voreu. Bueno, contame, ¿cómo has visto la cursa? Ya la coneixem, o sea, que sabíem lo que anava ahí. La puchareta es lo que nos costa a todos, pero como nos costa a todos, pues... Tots a patir alhora. A patir tots, sí, a patir tots. Bueno, enhorabona. Gràcies a tots. Anem a seguir preguntant. Rebeca, vine per ací. A veure si ens podem colar. Bueno, una de les grans d'este circuit. Com està? Ui, hola. T'ha pillat, eh? Oh, este no, enguany no l'he fet. No, però eres una de les grans perquè tens un circuit al teu aval, eh? L'any passat. Sí, exacte. Bueno, com estàs? Què tal? Molt bé. Bueno, ara corres en Benirredrà, pel que veig. Sí, sí, és que m'ha apuntat al club de triatló. Jo és que faig més triatló que... Ja t'has passat un poc. No, ja, d'antes. Jo no he sigut mai corredora, he sigut més triatleta. Ah, bueno, doncs mira, sense ser corredora ja tens un circuit per tu. Sí, vaig començar a córrer, però directament triatló. No he fet mai carreres a soles. En esta, justament en esta carrera va ser quan l'any passat el vas nombrar campiona, no? L'any passat, la d'abans de Nadal, que no sé si és... no sé quina és. Doncs m'ho estic inventant jo ara. Sí, no, esta la vaig fer... però ja no comptava. És la falta de memòria, eh? Però bueno, estàs bé. Les carreres i molt. Bé, molt bé, enguany no n'ha fet, és la segona que he fet, ha descansat un poc de les curses i l'any que ve veurem. Què passa? Bueno, doncs moltes gràcies. A tu, gràcies. Mira, Rebeca, anem a seguir, si és que això és un no parar. Hi ha tanta gent que pots agradar a tot. Com podreu observar, se m'olvida en les coses d'un any per un altre, però no passa res. Hola, com està? Bé, bé, bé. Doncs se'n va, este xic, dona igual un o un altre. Com està? Bé. Bien, ¿qué tal? ¿Cómo es? ¿Del Club Atletisme Gandía? Buen día. Bueno, y bien, ¿no? Sí, muerto. ¿Qué te ha parecido la pucha al ermito? Muy dura. Dura, dura. Sí. Bueno, pues a seguir. Venga. Bueno, pero así están, dígame. Hola. Oye, hola. Pues ya, pues que tirem todos. Esperamos que bueno, ¿cómo estás? Muy bien, mira, ahora públicamente ha reventado al moco, sí, que así portemos un pique desde el principio del circuito y al final me ha podido hacer en él y no res. Y, hola, el meu club, que sempre m'apoya i és de puta mare. Llàstima que s'acabi el circuit. Bueno, com va? Tot bé? Molt bé, la veritat que la cursa ha sigut molt interessant. És una pujadura, en botes també molt difícil. Està bé, està bé. Està bo, això, eh? Està espectacular. Bueno, hasta luego, eh? Moltes gràcies. Si és que al final ja mos coneixem tots i n'hi ha un bon rotllo impressionant.
Están así, es del club Triatló Benirredrá. ¿Cómo esteu? Piro. ¿Qué tal? Que sobe el club así de la casa. Así está en todo el grup. Bueno, ¿qué tal? ¿Cómo está? Molt bé, dureta la carrera, però bé. Bueno, conteu-me, com ha sigut la puja a l'ermita? Ha sigut complicadeta, la veritat que prou dura. Però bueno, heu sigut dels primers en arribar, que jo va bé. Sí, som dels primers, bueno, almenys. Vamos, mira si tens així, mira si tens. Mira, Rebeca, mira si n'hi ha per així. Anem a arrimar-nos a ells. Vine, que va ser. Bueno, com estàs, Oliver? Oliver, no, jo. Jo què sé, com posa jo, Oliver? Jo no, Oliver. Bueno, què tal, com ha sigut la cursa? Molt bé. La putxaeta, que tots diuen que és criminal. No me l'esperava, no. Estàs ofegant. I no me l'esperava. És el novato. El novato i t'ha tocat, pringar. Sí. Te paso con el jefe. A ver, el jefe què diu. Camarena, què tal, com estàs? Molt bé. Bueno, tu eres dels professionals, ja, no? No, què va, jo soc de fluixets. Jo soc de que m'arrijo, n'ha vist que pujava la putxada i tots estaven plorant ahí. Bueno, pues plorar, pero en alegría. Sí, hombre, claro. Para que no se la esperaban, ella no se la esperaban. Bueno, pues enhorabuena. Gracias. Vamos a seguir preguntando. Rebeca, vine para así. No voy a donarte la esquena, evidentemente. Bueno, ¿cómo estás? Y luego en que queda cuarto, uno, quinto. Pasen olímpicamente de mí. De categoria. Jo veig que tu quan vas corregents vas demanant que aplaudisca la gent. Claro, home, això és que tenen... Hi ha que animar, no? Claro, molt bé. Bueno, com has vist la cursa? Sí, bé, molt bé, bé. Ja l'has acabat? Tercero veterano, bé. Tercero veterano, diu com si no fos res, mare meva, però entonces estàs contento. Sí, molt bé, contento, sí. Vale, pues a vivir, enhorabuena. Anem a seguir preguntant. Vine, espera, sí. Bueno, el Club Atletisme Camallares, que sempre està clavat en tot, com està? Pere, molt bé. Caic. Cuidado. Perdona. Que l'ha aixafat, disculpa. Públicament demana disculpes. Què tal, com va tot? Molt bé, ha anat molt bé. El Club Atletisme Camallares està clavat en tot. Bueno, estem en tots els puestos. Han fet una entradeta a les xicones que han guanyat el circuit i els xicons ens han posat davant i s'han aplaudit antes d'entrar a la meta. Ha sigut un xicot de detall. La veritat que tot és poc. Com has vist la cursa? Molt bé, un circuit molt entretingut. Quan puges a l'ermita és un poquet dolorós. Tot el món parla el mateix, i s'ha pujat a l'ermita. I la baixar, més important la baixar per no caure. Però molt bé. Doncs enhorabona, que ja està aconseguida, ja s'ha acabat el circuit. Sí, ja només queda la gala, que serà la que queria. El dia 21, que no s'oblidi ningú. Molt bé, moltes gràcies. Estan així, que no saben massa bé què... Bueno, què tal, com estàs? Ah, molt bé. Bueno, enhorabona, perquè sou campeones del circuit de curses populars a Fort Valldigna. Teniu a Isa Ferrer per així, que també està donant-nos l'esquena. I eres una professional de so, no el xires, dona. Com esteu? Molt bé, molt contentes, la veritat. Bueno, enhorabona, com deia. Què tal vos ha paregut a so de Benirredrà? Molt bé, és una cursa que sempre és bonica, perquè no és completament plana com la resta del circuit. Pugem a l'ermita i a més avui hem corregut totes i tots junts. I molt bé, això és el que més important. M'han dit que vos han fet un xicotet homenatge per haver guanyat. Què tal? Molt bé, molt contentes també. Ha sigut molt a gust el fet de córrer avui amb els meus companys també, com Patri i Carol, i després entrar juntes amb elles també, i molt bé. Ara mos veurem el dia 21 la gala, imagina, per a replegar també el premi com a campiona individual i com a campiones grupals, no? Sí, a més en Alqueria, al nostre poble. Bueno, pues allí mos veurem. Molt bé, gràcies. Moltes gràcies a les dues, que vagi bé. Si és que millor n'hi ha que repartir-se el premi entre totes. Vine per així, perquè estan estos dos xics així. Hola! Ei. A mi? Com si no mos coneguérem, No, per res. Per res. Què tal? Com has vist la cursa venir? Pues l'ha vist bé, divertit. El veig un poc ofegat. Eh? El veig un poquet ofegat. Home, és que et pot ofegar en tanta putxa i tanta putaeta. Però tu què creus? Això pica molt. Jo no m'ha cansat. Clar. Tu què passa? Que vas provar la setmana passada i has dit que ja s'ha acabat. I ara torna a córrer la mòbida. No, estàs fotuda. Tu saps, ahir té unes deixones, té uns canvis de res. Mira, Javier, per allà ve. Ara li preguntaré, bueno, per darrere tu. Home, no el veus. Així n'hi ha un pic, això no és ni normal, no és ni normal. Mireu on estic, estic al costat del cartell que vos pot donar el crossover millor que hi ha al mercat. És el Seat Arona, és que és molt senzill perquè és el crossover urbà construït per als valents. Elegant, potent, dinàmic, si tu dius equipat, jo dic Arona, si tu dius espectacular... Jo dic Arona, i si tu dius Soul Runners, jo dic Arona. Qui diu que no pots tindre-ho tot? Per 13.990 euros tens un Seat Arona espectacular. I saps on, no? Sols has d'anar al polígon Alcodar, així te ho diu. Serveis i automòbils Gandia, de Seat.
la millor marca. Bé, doncs la veritat és que ara al finalitzar la cursa comença a fer una temperatura, jo ja m'he obert hasta la chaqueta, comença a fer una temperatura espectacular ja per a disfrutar d'este diumenge i anar-te'n d'esmorzar, per exemple. Però ja sabeu que com cada reportatge que fem, jo l'he d'acabar d'una forma molt especial, ja saps. Ara aniré a buscar, simplement ara a despedir-nos perquè esta és l'última edició, l'última cursa d'este Soul Runners. Després arribarà la gala el dia 21, l'Alqueria de la Comtessa, però ara mateix ens hem de despedir ja d'este circuit, d'esta quarta edició del circuit de curses populars Safor Valldigna i també, evidentment, d'esta quarta edició de Soul Runners, encara que, com dic, el dia 21 en l'Alqueria de la Comtessa tindrem la gala. Jo vaig acabar, evidentment, com cada vegada, si em m'ho permetixen, agarrant un parell de xutxeries i va per vosaltres. Això és impressionant. Així no sé què val la pena. Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me and you to write our story. Wanna shape the new.